Hola, molt benvinguts un dia més aquí a Cuina de Prop. Avui tenim amb nosaltres el senyor Parramon del restaurant Cal Parra de Sant Cugat. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Ens has portat una sorpresa, com sempre cada dia. Sempre portem sorpreses. Sempre portem sorpreses. Vull saludar primer també a aquest públic magnífic que ha vingut aquí a veure'ns en directe i a tots vosaltres que ens esteu veient des de casa. Moltes gràcies. Senyor Parra, Parramon. Bé, doncs ja tornem a estar aquí després de les vacances d'estiu i avui cuina d'actor, aquest programa singular dins de Cuina de Prop, reprèn una secció que hem fet ja dos programes, que és les xandrines. Però abans de tornar a parlar sobre les xandrines i l'actriu que ens cuinarà avui, volia fer un petit incís, una anècdota, que diríem. Bé, resulta que això és molt innovador, és d'ara mateix. S'està estrenant al Teatre Romea una obra de teatre que es diu Aire de Família, un aire de família. Aquesta obra de teatre està protagonitzada per dos actors, veïns de Sant Cugat, els dos són de Valldoreix, clients de Cal Parra, i què passa en aquesta història, en aquest aire de família? Bé, està clar que passa algo entre una família, però passa en un restaurant. Un restaurant que està, diguéssim, allà a la frontera d'una ciutat mitjana, com podria ser Sant Cugat, i aquest restaurant, per casualitat, jo no he fet res, es diu Cal Parra. Ai, per poc no cobro els drets d'autor d'aquest nom, el copyright. En fi, us volia explicar aquesta anècdota perquè dos dels actors principals, dos dels protagonistes d'aquesta obra, són clients de Cal Parra i ara mateix regenten un restaurant al Teatre Romea que es diu Cal Parra. Bé, una coincidència, fins aquí l'anècdota. Aneu a veure-la i també passeu per Cal Parra després a explicar-me-la. Ara us presentem el programa d'avui. Ja hem parlat prou en els altres anteriors programes amb les xandrines de la importància del teatre amateur a Catalunya i de la importància que segueix tenint cara al teatre professional tota aquesta munió d'actors aficionats que actuen en els teatres de tots els pobles de Catalunya. Per tant, avui no insistirem, però sí insistirem en que són unes grans actrius i unes grans cuineres, perquè avui tenim un altre dels components de les xandrines. La Núria Bou, amb com a pinche la seva filla, la Maria Caldés Bou. Endavant. Molt bé. Què tal? Bueno, avui cuinarem risotto amb ceps, ceps que hem collit aquest estiu a la Cerdanya, a les vacances d'estiu que hem passat allà. Necessitem, bueno, aquí teniu els ingredients, per fer el sofregit, el tomàquet, la ceba, l'all, el pebrot, l'arròs bomba, els ceps, que aquí s'estan escorrent perquè els hem assecat, aquest estiu els hem assecat, els hem posat amb aigua tota aquesta nit i ara s'estan aquí escorrent. Tenim el formatge parmesà i un secret que m'han dit aquest estiu que per fer el sofregit va molt bé, que és el vi dolç. Una miqueta de vi dolç, posar-hi en el sofregit una miqueta de vi dolç. El tenim aquí. Bueno, sal i l'oli. L'oli que en aquest cas farem servir, oli de la Granyena, de la cooperativa Granyena. Bueno, Núria, molt bona pinta aquests ingredients i no sé com fan del risotto. A veure si el sé... Mira. Aquí i aquí, no? Aquí. Al tope, o no? Posem, bueno, sí? Posem per començar el tope i després ja si de cas ho baixem. Bueno, ara mentre vas posant aquest oli de Granyena... Oli de Granyena. Ens podries explicar una mica aquests ceps d'on venen, perquè... Aquests ceps estan collits als boscos de la Cerdanya francesa. I qui els ha collit? I els hem collit en família. Aquí tinc la meva filla, també els ha collit. Bueno, i tots els que érem allà de vacances, els seus germans, el meu marit, tots allà collint ceps. Bueno, sobretot ceps, ceps perquè rovellons i rossinyols pràcticament no n'hem trobat. Hauríem de ratllar el tomàquet primer. Hem de ratllar el tomàquet. Sí. Vinga, vols fer-ho tu? Sí, sí. A treballar en família. Heu fet alguna vegada aquest plat a casa, Maria? És que sí, això s'escalfa molt ràpid, no? Ho portàvem assajat, no, ja? Sí, sobretot al càmping. On anem a buscar bolets. Es cuiden, aquesta gent es cuida, eh? Sí. Ara aquí el tallaré els alls, també. Un petitó. Farem el sofregit d'all, tomàquet i una mica de ceba i pebrot.
Molt bé. Bueno, doncs, com que veig que esteu ocupades, passarem ara mateix a parlar un moment amb l'Eduard Broll a la nostra secció de Mentre cuinem. Moltes gràcies, Quim. Avui ens trobem en companyia. Avui no estic sol, avui estic amb la Susana. Ben aviat, els propers dies 4, 5 i 6, sí, ho dic bé, d'octubre, celebra a Barcelona el Festival de Cervesa Artesana de Sabadell. He dit a Barcelona? No, és Sabadell. Festival de Cervesa Artesana de Sabadell. I avui hem fet venir a la Susana, que és de l'organització, perquè ens expliqui una mica en què consisteix en aquesta fira, quins objectius té. En definitiva, explica'ns de què va tot això de les fires de cervesa artesana. Bueno, doncs, com bé deies, la fira es fa els dies 4, 5 i 6 d'octubre a Fira Sabadell. És la fira de la cervesa artesana de Sabadell i serà l'acte de tancament de la Setmana de la Cervesa. Durant 7 dies, des del 27 de setembre fins al 3 d'octubre, oferirem tota una sèrie d'activitats a tota la comarca i a Sabadell també, evidentment, per donar a conèixer la cervesa artesana al públic. Per exemple, doncs, farem tastos, sopars maridatge... On es faran aquests tastos, aquests sopars? Doncs en diferents entitats i establiments de Sabadell, restaurants, bars, centres culturals, etc. I durant aquesta setmana doncs, la gent podrà tastar un munt de cerveses artesanes del territori, catalanes. Només catalanes? Hi haurà cerveses de fora o les cerveses que tindrem només seran d'aquí? Majoritàriament seran catalanes, sí. I tindran l'ocasió de poder escoltar la versió del cerveser, que vindrà en moltes activitats i vindrà a explicar doncs, les seves cerveses. I per altra banda, doncs, la fira, que serà el cap de setmana, doncs és una fira professional, però és una fira oberta al públic també. Professional vol dir que estan tots els agents professionals representats en el sector. O sigui, baristes, distribuïdors, fabricants... Exacte, subministradors de matèries primeres, perfecte. Cervesers també, òbviament. I per altra banda, doncs, bueno, i els professionals en aquest sentit podran interactuar entre ells, generar sinergies i a part participar de diverses activitats formatives que estem preparant i que s'oferiran als professionals, també als homebrewers, a la gent que... Qui són els homebrewers? Els homebrewers són els elaboradors de cervesa casolana. Gent que es fa cervesa a casa, que són malalts cerveseros i que decideixen un bon dia començar a fer cervesa a casa. Doncs molt aquests bé. Friquis també tindran ocasió de participar en les friquis activitats. Friquis amb carinyo, perquè tots som friquis. Perquè ho fan amb passió. Portem un friqui, els cerveseros portem un friqui a dins, és el sí, que ho fan amb passió, sí. I per altra banda, doncs, el públic doncs, podrà venir a disfrutar de les millors cerveses del mercat de dintre i de fora de les nostres fronteres, gaudir de bon menjar, perquè també hi haurà el sector de l'hostaleria. Hi haurà possibilitat de poder menjar, no només és beure cervesa. S'ha de cuidar un cos i s'han de posar les coses al seu. I tot això serà bé de preu, serà caríssim, què li costarà al televident que ens estigui veient i que vulgui anar a Sabadell, quins preus té això, més o menys? Bueno, doncs l'únic que necessiten per entrar a la fira és el got de la fira, i el got de la fira costa 3 euros i va, amb aquest preu doncs, va inclòs la guia. Va inclòs la guia i l'entrada. Sí, l'entrada és el got. Si tens el got, tens entrada. Exacte, no? Si tens entrada, pots entrar els 3 dies. Perfecte. Doncs bé, si et sembla bé, parlarem d'aquesta cervesa que avui hem portat, que és la Brooklyn Summer, que és una de les cerveses que estarà present en a la Fira de Cervesa Artesana de Sabadell, perquè també hi serem els de Cruzat, també estarem allà amb un petit estant donant a conèixer les nostres cerveses. I avui hem portat aquesta cervesa. És una cervesa d'estiu, tot i que s'acaba a l'estiu, però és una cervesa pensada com a refresc. És una cervesa, tot i així, amb 18 IBUs, amb un grau d'amargor prou important, i és una cervesa feta, com dèiem, a Brooklyn, a Nova York, també pensada per aquells sopars d'estiu, saps? Aquells sopars d'estiu de terrassa per maridar, per prendre-te-la amb una amanida o amb unes carns a la brasa. És una cervesa perfecta. I després d'haver parlat i de parlar de la fira i parlar de la cervesa, a mi m'ha entrat set, i si vols el que podem fer és tastar-la. No? És una cervesa de 5 graus. Jo també estic morta de ser, no? És una cervesa de 5 graus, fluixeta, molt fàcil de beure, però amb un cos prou important. Tu primera. Gràcies. A la salut. Com sempre, aquesta cervesa la podem trobar a les botigues especialitzades del sector i també, com no, amb el nostre amic Marià, a la bodega Rosàs de Rubí. I bé, fins aquí avui el Mentre cuinem.
Molt bé, doncs aquí tenim a la Maria, que ha ratllat ja tot el tomàquet i ara la tenim enfeinada amb la ceba. I per aquí la Núria està tallant el pebrot, sí. Tot ja quasi llest per començar a fer aquest sofregit. Bé, Núria, i de mentre ens podries explicar una mica, perquè en els últims programes van venir les teves companyes, sí. Les Xandrines, i vam estar parlant amb elles, i van dir que ja s'acabava la seva funció al Teatre Alexandre de Barcelona, sí. Però doncs, bueno, crec que us han donat una sorpresa o alguna cosa. Doncs mira, vam estrenar l'obra aquesta de Dona Sàpiens a Mirasol el mes de maig, i ens van venir a veure, bueno, el responsable del Teatre Alexandre, i ens va doncs, dir que si ho volíem anar a fer allà. Vam estar allà fent-ho el mes de juny. Quan vam acabar el mes de juny ens va dir si volíem continuar el mes de juliol, i ara, quan vam acabar el juliol, ens ha dit si volíem continuar el setembre. I bueno, hem anat allargant, i ara de moment estem allà cada vespre, cada sembla dijous a les vespres. Sembla que va vient en popa, no? Sí, la veritat és que estem molt contentes, que no ens ho haguéssim pogut imaginar mai, que poguéssim arribar a Barcelona, no? Doncs bueno, podem posar ja l'all. Hi ha algun ordre amb el que s'hagi de posar? No es pot posar tota l'hora? Bueno, jo normalment ho faig així, poso l'all i el tomàquet i després la ceba i el pebrot. O sigui, l'ordre dels factors és si altera el producte? Bueno, no ho sé. No, és que sempre ho he fet així, ensenyar la meva mare a fer-ho així, ja ho he fet sempre així, no ho he provat de canviar-ho. El que he canviat és aquest estiu m'han dit que s'havia de posar el rajolí de vidols. Doncs, bueno, què t'està semblant aquesta cuina de Singular Kitchen? Ai, molt bé, molt bé. Sí, la vitroceràmica aquesta, bueno, ja has vist que... La veritat és que es pot controlar molt bé el nivell del foc, però sí, bé. Té molts números. Sí. Jo mai havia vist una vitroceràmica amb... tants números. Jo no n'havia fet servir mai de cuina d'aquestes, va molt bé. Bueno, doncs, mentre acabem de fer aquest sofregit, mentre la Maria s'espera aquí amb la ceba, ja no plores, donarem pas a la nostra secció amb el Marià Rosàs, el nostre amic, que ens explicarà doncs, quin és el millor vi per acompanyar aquest magnífic risotto que ens està preparant la Núria. Doncs ja som aquí una vegada més amb en Marià Rosàs, avui en aquest programa on hem estat cuinant aquest magnífic risotto de ceps. I quin vi ens has portat per acompanyar-lo? Doncs bé, bueno, per acompanyar aquest risotto de ceps he portat un vi negre. Val? També, altra cosa, aquests són plats que també ens poden, si ens venen més de gust amb una coseta més fresqueta, doncs un rosat també pot enganxar molt bé. Val? Però bueno, m'he decantat pel vi negre. No? El rosat sempre enganxa amb tot, no? sempre ho sí, dius. Sí, és allò que està entremig. Home, si fas una bona carn o un bon tros de carn, allò li fiques un rosat, no? Però, sí que ja, però en aquest bypass doncs, sí que ens dona molt de joc, no? El vi rosat. Una altra cosa és que, carai, potser no doncs, tanta gent... Explica'ns, perquè m'has dit que tenia una història... Curiosa, no? Una història d'alto standing. Doncs sí. Doncs mira, aquesta bueno, s'anomena la finca Sant Martín, val? De la bodega Torre de Oña. És una bodega que actualment pertany a un grup que es diu La Rioja Alta. És un grup bastant gran, amb el vi Ardanza i altres vins de Rioja molt, molt coneguts. Llavors, aquest doncs és... Bueno, aquesta Torre de Oña, no? Inicialment va ser una bodega doncs, que va néixer, doncs, per, no sé la paraula en castellà, no? Però el capritxo, no? Una miqueta de la filla d'un magnat mexicà, doncs que va estudiar enologia i volia tenir una bodega de vins. Llavors, li va dir al seu pare doncs, que volia, i llavors el que va fer va ser se'n va anar a La Rioja i li van comprar les parcel·les de raïm, les parcel·les, i després li van muntar doncs, bueno, el caserío que podeu veure a l'etiqueta de l'ampolla. No hi ha res com tenir un pare que sigui un magnate. No? Per exemple. Papa, vull una vinya. Ja està, ja perfecte. Està. Llavors va ser un projecte petitet, vale? Només traiem dos línies, només hi ha dos línies de vins, vale? una gamma superior, vale? Que seria una reserva per altre tipus de menjar, i una línia més, doncs, més fresca, més juvenil, doncs, que seria el Finca Sant Martín. Vale? És un vi doncs, que et recordarà molt la fruita del bosc, sobretot les maduixes de bosc, vale? És molt xulo. Llavors també és un vi doncs, que ha passat 16 mesos amb botes, vale? I la bota, doncs, com ja hem anat comentant en altres programes, doncs, ens aporta aquests punts a cacau, doncs una miqueta també a carmel o a vainilla, doncs que el faran més divertit i una miqueta doncs ens acabaran lligant amb aquest punt del risotto, no? Aquest una mica de parmesà i tot aquest rotllo, no?
Llavors, doncs, també comentar doncs, que és un vinet negre doncs, que no fa falta que el prengueu a la temperatura ambient. Si el voleu prendre una miqueta més fresquet, ara que encara fa una miqueta de calor, doncs el podem prendre sobre els 16-17 graus i entrarà... Podem deixar 5-10 minuts a la nevera abans de prendre'l i... Sí, sí, exacte, llavors és un cop de nevera i ràpid, i llavors la veritat és que és un vi doncs, que passa molt bé. Bueno, és un vi que doncs, et comento, no? Doncs, per què va comprar la finca aquesta? Doncs, és perquè la filla doncs, va dir que amb els vins espanyols no tenia suficient, que se'n volia anar a la Borgonya. Val. Llavors, van acabar venent les bodegues a Vinyardanza, doncs, que el que ha fet ha sigut professionalitzar molt la bodega i sobretot doncs, amb la red de distribució que té, doncs, fer possible doncs, que arribi cap aquí. Molt i bé. Bueno, bàsicament, jo crec que és un molt bon Rioja, és un criança, i que crec que amb el... Bueno, jo ja l'he provat amb el tema dels risotos anteriorment. Un bon vi i una bona història. M'han donat el vistiplau, sí, sí. I si el voleu provar, doncs ja sabeu, a les bodegues Rosas de Rubí, sí. On trobareu el Maria Rosas. Per allà. Moltes gràcies una vegada més per venir. No, gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs, bueno, ara crec que et toca participar, Maria, i posar aquesta ceba a dins de la paella, pel que m'han explicat, eh? Aquesta ceba que ens ha fet plorar tant. Sí. Ara pugem una miqueta al foc, ara que afegim. I el pebrot és l'últim que posarem també... o el posarem juntament amb la ceba? Posarem juntament amb la ceba. Vale. Li hem tornat a donar canya, eh, això? O ho has fet sí. Tu? Sí. Perquè quan afegim els ingredients, va, sembla per foc, no? Perfecte. Doncs ara quanta estona ho hem de tenir això aquí, més o menys, al foc? Doncs... una hora o així. Una horeta, eh, només? Mm. Perfecte. És un plat ràpid sí. I fàcil de fer. Bueno, i ara perquè els de casa ho sàpiguen i tal, de veritat. Mitja horeta. Mitja horeta de sofregit? Sí. Perfecte. Posa una mica de sal, eh, que no... Sí, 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 posa el que vulguis. I el foc, que ho fem a foc alt, foc mig, normalment? Normalment a foc lent. A foc lent. Molt bé. Doncs bé, ara com que necessitem una estoneta aquí per anar cuinant, aprofitarem per fer la nostra secció de l'ou ferrat, una de les meves seccions preferides. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Doncs bé, mentre la Núria fa aquest sofregit, que encara li queda en un parell d'horetes, així més o menys, sí. Tenim amb nosaltres avui aquí a l'Olga, que ha vingut com a públic. Olga, què tal? Bé. Has vingut a fer un ou ferrat? Pues sí, un ou ferrat sí. I a parlar d'animalons. A parlar d'animalons, clar. Eh? Aviam, explica'ns, perquè jo sé bueno, que estàs mira, involucrada en una associació. Sí, som una associació petita, però tenim molts gatons que alimentar, donem molts gats amb adopció, grans i petits, i ens ajuden dos veterinaris, que és a la Clínica Cantàbria de Barcelona i la Clínica Granollers de Granollers. Clínica veterinària, les dues. I llavors, doncs, bueno, ens donen molta feina, molt gasto, perquè els portem al veterinari, els alimentem, tenim moltes cases d'acollida, de les que ens ajuden moltíssim per poder tirar aquesta feina endavant. I llavors, bueno, també ens serveix per poder demanar una petita ajuda, si ens la poden fer, d'entrar a la nostra pàgina, encara que sigui un euro al mes, que no és molt, però que ajuda a pagar veterinàries i alimentació. Olga, tu mateixa, agafa un ou i comencem a cuinar. En fas molts d'ous a casa teva, ous ferrats? No gaire. No gaire? No, perquè tinc colesterol. I truites? Sí, de verduretes. Va, doncs aquest ou ferrat amb aquest oli Matilda Kids de la cooperativa bo, eh? Granyella. Molt bo, molt bo. Granyella. Granyena. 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 Tornem-hi. Bueno. Bueno, aquest ou ja està. Aquí bueno, teniu l'ou. Bueno. Ensenya'l al públic. És un ou ferrat. Ben fet, eh? Ben fet, sí. Bueno, quasi fem una barreja estranya. No passa res, no passa res. Rellisca sol, eh? No és un culpa meva. Doncs deixarem aquest ou aquí, de moment, sí. per fer bonic, per deixar vale. Meravellat en aquest nostre públic. Ai, gràcies per atendre'ns. Gràcies a tu per venir aquí a cuinar amb nosaltres. Molt agraïda. Gràcies, Olga. Adéu. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció.
Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres tres establiments dels mercats Torreblanca i Perasant de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.pulleriasimma.com. Què, Núria? Com ho portem, això? Ara crec que ja és hora de posar els ceps aquests que tenim. Aquest gran moment de posar els ceps? Sí. Bé. Aquí tenim els ceps que estan... Bueno, els vam assecar, després els hem deixat estovar durant tota una nit i ara els estem aquí escorrent. Aquests ceps que van anar a recollir en família aquest estiu. Vols posar-lo tu, els ceps? Molt bé. I després el caldo aquest, bueno, el suquet aquest, el que farem és afegir-lo en el caldo de pollastre que estem escalfant aquí. Aquest suquet dels ceps. Molt bé, doncs ara que ho hem de deixar una estona més, no? Sí, ara uns 10 minuts aquí amb els ceps. 10 minuts. Sí. Anem a parlar un moment amb la Maria perquè m'han dit que és una gran boletaire, sí o no? Sí. Explica'ns una mica, aviam, perquè jo a vegades vaig pel bosc i veig bolets que semblen un cep, però no sabria si agafar-los. Al moment d'aquest dubte, has d'arrencar el bolet pel tronc i fixar-se si és el tronc blanc i consistent i si per sota del bolet hi ha esponja. En cas de que tingués làmines, és que és dolent i no s'ha de collir. Vale, esponja i no làmines. Exacte. Esponja sí, làmines esponja no. Sí. Làmines no, esponja sí. Vale. Exacte. Seguim aquí amb aquest sofregit. Sí, quan sí arribarà aquest moment? Ara ve el secret. Ara ve el secret. Ja, ve el, secret el secret de la família. Bueno, afegim un rajolinet de vi dolç. Això és vi dolç. Quin tipus de vi dolç és? Com moscatell, mistela, vale, qualsevol. No sé si heu sentit a dir que en el tomàquet a vegades se li posa una mica de sucre per treure sí l'acidesa, doncs... Bueno, m'han dit això, de posar-hi en comptes d'una mica de sucre, posar-li el vi dolç. Perfecte. Bueno, i ara ja afegirem l'arròs. Molt bé. Eh? Veig que hi ha molt arròs aquí. Quines proporcions més o menys t'has servir per quantes persones? Això aproximadament serà per unes 7 persones. 7 persones? Sí. I què has posat? Aproximadament en arròs, un paquet, No, n'hem posat uns 700 grams. 700 grams d'arròs? Sí. I de caldo se n'ha d'afegir 3 vegades més. És a dir, si posem 700 grams, doncs serà 2 litres 100. Sí. Sí, més o menys. 7 per 7, 21, va per ahí. 2 litres. Molt bé. L'afegirem amb un cullerot. Amb un cullerot, aquí hi ha cullerots. Aquest cullerot mateix. Vale. Està... I l'anirem afegint així. Cuina de Singular Kitchen. De mica en mica. Està, bueno, està superben equipada, aquesta cuina. Ostres, tu. Té tots els racons, estan plens de coses i secretets. Està la mar de bé. Molt bé. Bueno, estem tirant aquest caldo de pollastre neto, sí, no? Aquí a la paella. Així, de mica en mica, no tot de cop. Ho hem de fer a poc i anar remenant. Doncs, de mentre anem tirant el caldo a poc i sí va fent xup-xup la cosa, nosaltres donem pas a la nostra secció amb el David Rosés de la cooperativa Bellaguarda. Olis 1921, oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. David Rosés, un dia més amb nosaltres, molt benvingut. Gràcies, Quim. A tu. Avui has vingut a parlar, pel que sé una mica, de producció mundial d'oli i a part farem una mica d'història també, bueno, una petita lliçó. Sí, el que començarem bàsicament és amb unes pinzellades de l'estat actual de maduració de les olives a lo que és el municipi de Bellaguarda, no? Per això hem portat aquí una mica dos mostres, que són dos arbres d'oliveres que estan collides aquest passat diumenge, però que, si us fixeu bé, tot i que l'estat de maduració sembla aparentment el mateix, tenen diferent coloració, inclús diferent grandària. De fet, aquesta primera branca que tinc aquí, que les olives es veu molt més verdes, sí, són un verd molt intens, són arbres que estan sota rec, sota rec gota a gota. Perquè cada cop més a la zona de les Garrigues ha anat entrant el tema del rec i s'ha anat incorporant el gota a gota. Per què això? Perquè cada cop més, si tu vols mantenir una producció regular d'oli, has de garantir tu poder subministrar aquest oli als clients.
si només estàs, per exemple, en règim de secà, el que té el secà és que en funció de la climatologia pots tenir un any una campanya molt bona i en camp la campanya següent pot ser molt dolenta, amb la qual tu pots no tenir oscil·lacions de producció de fins al 50%. Sí, aquestes doncs, olives diríem que aquestes és, que xupen de l'aigua de la pluja i ja està. Ah, exactament. Si et fixes, semblen inclús una mica més homogènies que les de red, perquè el que fa l'arbre és distribuir-les molt bé entre el fruit. En canvi, en el rec, fixa't, inclús tenim diferències en quant a la mateixa mida de l'oliva. Però aquí està la diferència. Però suposo que, com has dit, doncs, aquestes, quan a producció industrial surt molt més a compte tenir el rec. Per garantir la regularitat, sobretot, i per poder vestir els clients, a la clientela. Penseu que ara ho lligarem una mica amb les produccions. La producció d'oli, tant a Catalunya com a la resta d'Espanya, cada any, a poc, va incrementant-se. I això ho podem lligar una mica amb les produccions que hi ha actualment. Diguéssim que el conreu de l'olivera bàsicament està a tota la ribera de la Mediterrània i principalment els països productors més importants són, per aquest ordre, Espanya, Itàlia i Grècia. I Espanya amb diferència, és a dir, si agafem dades de la campanya, per exemple, 2010-2011, que es van produir a nivell mundial de l'ordre dels 3 milions de tonelades d'oli, doncs Espanya pràcticament va tenir una producció al voltant del 1.400.000 tones. Això se'n va pràcticament al 46%. Un bon tant per cent. Un bon tant per cent. Itàlia, que és la segona, es queda allà molt lluny, unes 440.000 tones i aproximadament un 15% en percentatge, i Grècia, que li ve al darrere, sobre les 300.000 tones i aproximadament 10%. Fixa't les diferències que hi ha. I en quant a Catalunya, que és una mica el que ens interessa, diguéssim, la producció està al voltant de les 37.000 tones. 37.000 tones. Comparat, per exemple, amb la producció d'Andalusia, que és la comunitat autònoma que produeix més oli, està al voltant de les 850.000. Déu-n'hi-do la d'oliveres que tenim per aquí a prop de casa. Impressionant. I bé, també, bueno, anàvem a parlar una mica d'història, m'has dit abans. Bueno, sí, bàsicament, el que és tot el tema de l'introducció de l'olivera a la península Ibèrica i a Catalunya va venir de part dels fenicis, dels grecs, els romans la van acabar d'extendre i que van perfeccionar tot el tema del conreu i de l'extracció d'oli van ser els àrabs, fins als nostres dies. Perfecte, doncs, bueno, fa temps que venim ja amb aquesta tradició, sí. Pel que veig, Molt bé, doncs, moltes gràcies per estar amb nosaltres un dia més aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, tornem aquí amb la Núria i la Maria, que crec que ja queda poc per acabar aquest risotto. Sí, ara ja només queda afegir el parmesà i deixar-ho 5 minutets i ja estem. Molt bé. Aquesta pinxa que tens, excel·lent, ja, Molt tant. Cuinant en família. I ara ho remenem una miqueta i ja està. 5 minutets més. A partir del parmesà, no? 5 minuts? Sí. I... Doncs mentre remenem i acabem de preparar aquest risotto, podríem fer un repàs dels ingredients que hem fet servir? Sí, doncs mira, per fer el sofregit hi hem posat el tomàquet, l'all, la ceba, el pebrot, el rajolí de vi dolç i els ceps. Després l'arròs, bueno, la sal, l'oli, la granyena i... Ah, no? I el parmesà. I una mica més, i ens cau l'ou aquell també ens cau a dins, quasi. Sí. Al final no, potser hagués estat bo, també. Ha caigut un trosset, però bueno, a veure qui se'l troba. Molt bé. Doncs bé, en seguida emplatarem aquest risotto i anirem amb tot el públic a provar-ho a la nostra terrassa. Bé, veig que ja esteu provant aquest risotto. Què et sembla el plat? Molt bo, està molt gustós i és veritat que amb els ceps té molt més gust. El que passa és que ha fet diverses coses que m'han agradat. Vull dir, el proper que faci, des de luego que ho aplico, m'ha agradat, sí, i de fet està boníssim. A més m'agrada el sabor d'aquest dolcet i el parmesà, doncs trobo que fa molt bon gust. Està riquíssim, Lo recomiendo que lo probéis y que lo hagáis igual, está bueno en su punto. És increïble. Sí. No havia provat mai cap tan bo, sembla. És de cuina professional, no? Si te'l donessin a un restaurant...
Jo crec que seria, vamos, de puntuació 10. Jo és la primera vegada que menjo un risotto. En sèrio? En sèrio, perquè no soc de menjar l'arròs sucós, però està de mort. Molt bo. I estem molt contentes de veure vingut, perquè està boníssim, hem aprofitat molt bé la tarda, mira. Molt bé, molt bé. Si podem, repetirem una altra vegada. Clar que sí, ja saps que bueno, esteu tots i totes convidats a venir aquí de públic. Doncs bueno, ja hem arribat al final d'aquest programa, aquí amb família, eh? Aquest risotto que a tothom li ha agradat molt, per cert. Sí, la ceba estava molt ben ratllada. Un programa més de cuina d'actor del senyor Pa Ramon, que com sempre ens porta gent extraordinària. I res, doncs, bueno, vols fer un petit comiat? Bueno, moltes gràcies per haver-nos convidat i esperem que ens vingueu a veure a l'Alexandra. Ha sigut tota una experiència cuinar, m'ho he passat molt bé. I ratllar ceba. I ratllar ceba. Vinga, fins aviat. Vinga. Adeu. Adeu, gràcies. Yeah!